molt bé, molt bé. Molt bé, lotats, com estàu? Com va això? Que mos han de treure els caparrots? Sí, i així mos veuran. Qui de vosaltres és en Felip? Tenim per aquí en Felip. Fem. Com estàs? Bé. Vine aquí de vora. Vine aquí de vora i veuràs. Un anyet que heu muntat la colla de dimonis infantils. Mira que veurà, cap a la tele. Mira aquí cap a la càmera, veuràs. Fa un anyet i què? Com duim aquest resum d'aquest any? El duim bé, però vos costen un poc aquests ensais. Per què? Per què vos costen els ensais? No te cotis tu. Per què vos costen? Perquè a fi mos posam a jugar. Sí? Vos posau a jugar a vegades, no assajau. Sí, però pits. Això passa... Ja. I com va sortir la idea de muntar els dimonions? Jo vaig començar a pintar un dibuix d'un dimoni. Sí? Llavors en Sergi Rua, que... Sergi. Ah, Sergi, sé tu. Llavors ell me va mirar el dibuix, com fer, i mos van començar a mirar els dimonis en aquest grup de 4, de 5 dimonis. Escolta una cosa, i qui és que vos fa aquest vestit tan xulós? I les màscares? I això són uns homes de Santa Maria, que mos van fer escaparrots i els vestiments, els dimonis, per fer aquestes festes de Sant Roc més al·lucinades. Els més al·lucinants. I escolta una coseta, a l'hora que vos juntau amb sos grans, què passa? Vos controlen. Vos controlen? I això és pas dolent. Vos agrada que vos controlen? Són poc polissons. Mira què te dic. Són poc polissons vosaltres, eh? Sí, un poc, sí. I quant és que assajau? Quin dia assajau? Nen. Això no tenim ningú horari d'ensai, però per juliol ensaiem un poc. Perquè quan ve agost ja començam els ensais forts. Els assajos forts. I quan és la propera vegada que vos poden veure pel carrer ballar? 9 d'agost, el primer ball és l'Ajuntament d'aquí davant. Molt bé, dia 9 d'agost, davant l'Ajuntament, recordeu, per les festes de Sant Roc de Porreres. Que vagi tot molt bé, Sí, continuem la festa. Moltes gràcies, I donem amb els gegants, Moment de continuar la festa, perquè és el moment de que arribin, han de ballar i han de fer molt de renou, perquè nosaltres encara tenim unes quantes coses contra vos avui a Porreres. Fantàstic! Aplaudiments! Aplaudiments! Molt bé! Com anem? Com esteu? Toni! Com estàs, Toni? Bé, molt bé. Quin personatges, no? Sí. Vine aquí, que ho tenim gran. Quin personatges tenim per aquí? Veniu? Diu, doncs. També. Vinga, poso-vos aquí de vora jo. Poseu-vos aquí, Cristina. Toni, quin personatge són els que duim de gegants? Bueno, aquí tenim Navet. Navet. I en Roc. I en Roc, home. I els seus dos fills. Ah, molt bé. Fantàstic, no? En Beteta i en Roquet. Des de quan surten?
Des de quan tenim aquests gegants? Els gegants varen néixer, van estar creats l'any 2007. 2007? Per tant... Van ser creats per en Caque Portes. I som propietat de l'Ajuntament de Porreres. I de traiem la colla gegantera de gegants i xerimiers de Porreres. I els xerimiers sempre? Exacte, sempre tenim els xerimiers que ens acompanyen. Sempre heu sortit els quatre? Primer van ser els dos i els dos petits van ser l'any 2016, fa un any que van sortir. Toni, sempre els han manejat els mateixos o han anat canviant? Han anat canviant, han vingut entraient, sorgent i ara són poquets, però bé, anem comptant. I quan dius sou poquets, jo veig que només basta de ser dos. Bueno, ara sí, perquè per allà sí, però quan van a una trobada són peixuts. Són peixuts. Perquè en Roc fa 46 quilos i ell en fa 39. Ja, fan una alçada de 3 metres i mig, gaire, una cosa de... I han de ser un pot més de personal, perquè arriben a carregar. La propera sortida que tindrem? La propera sortida encara no ho sé, perquè estem amb aquest tema que són poquets i fa mal sortir. Molt bé, Toni. Però bé, s'intenta fer el que podem. Els gegants de Porreres, moltíssimes gràcies, Toni.